Bé, aquests dies aquí al programa també estem parlant de casos d'empreses que han reconvertit part de la seva producció per atendre les necessitats dels hospitals pel que fa a equips de protecció i també respiradors. Avui parlarem amb 3 empreses catalanes que s'han posat a disposició de la sanitat des de diferents àmbits. D'entrada ho fem amb una molt bona notícia, i és que tot just fa mitja hora s'ha rebut l'autorització prèvia a l'homologació de l'Agència Espanyola del Medicament per a un respirador de l'empresa GPA Innova de Barcelona, que produeix un aparell de ventilació mecànica anomenat Respira. I en Pau Sarsanedas em sembla que ja ens està escoltant i, per tant, podem parlar amb ell, i teníem moltes ganes que ens expliqués aquesta homologació per part de l'Agència Espanyola del Medicament. Pau, bona tarda i gràcies. Gràcies per participar del programa. A veure, explica'ns. Segur que això és una molt bona notícia, aquesta homologació. Sí. De fet, portem 10 dies de treball extrem per aconseguir la màquina Respira, que des de fa 10 dies no parem, tot l'equip de GPA Innova. I finalment, després de moltes jornades de treball a l'Hospital Clínic i a les nostres instal·lacions, hem aconseguit això, la certificació per poder fer assajos clínics a l'Hospital Clínic, concretament, i molt ràpidament, si tot va bé, poder començar a distribuir la nostra màquina Respira a tots els hospitals que ho necessitin. I aquests assajos què poden durar? No ho sabem exactament, depèn una mica de la disponibilitat de pacients que autoritzin a utilitzar el nostre dispositiu, que recordem que ha estat dissenyat per solventar aquesta crisi i aquesta urgència. L'interès és màxim per aconseguir aquest certificat, aquesta autorització per utilitzar-la a la resta d'hospitals, i jo crec que anirà bastant ràpid. Pau, perquè vostès, tinc entès que el que fabriquen normalment són màquines per polir metalls d'indústria dental. Com va ser que van percebre que faltaven respiradors a la sanitat pública catalana i que van decidir som-hi, ens hi posem i creem respiradors? Com és aquest procés de producció i de canvi? Sí, nosaltres és una empresa que la vaig fundar conjuntament amb els meus socis el 2013 i ens vam destinar inicialment a fabricar màquines per al sector de la joieria, electropolits per la joieria, i al cap de poc temps vam treure unes patents molt potents per al sector metal·lúrgic i som una de les empreses que hem crescut més d'Europa. De fet, hem sortit recentment al Financial Times com una de les empreses amb més creixement. I fa justament 2 diumenges vaig treure un missatge de la meva parella i immediatament em va venir la idea al cap que tenia l'equip ideal. L'equip de GPA Innova és impressionant i vaig començar a comunicar-me amb tots els responsables de departaments i en cosa d'hores vam fer una reunió per Teams i vam començar el projecte Respira. Va ser una marató, durant 2 dies vam estar tot l'equip d'enginyeria i llavors vam comptar també, molt important comentar-ho, amb l'empresa Siemens, que ens ha ajudat molt en tot el desenvolupament, sobretot del software, i amb els nostres proveïdors habituals, com l'empresa MAM, que ens fa tot l'ensamblatge. Nosaltres som una empresa que normalment tenim projectes amb molts requisits i amb temps d'execució molt curts. Per tant, som molt àgils i molt potents i, a més, comptem amb una capacitat de producció molt gran. Llavors, ha sigut un èxit. Jo crec que ha sigut un exemple d'eficiència. Hem treballat al voltant d'unes 100 persones durant 6-8 dies i sense dormir. Hem estat 4 jornades sense dormir i avui, mira, fa just mitja hora, rebre aquesta notícia és impressionant. Segur que, malgrat vostès han produït moltíssimes coses, com dèiem, per la indústria dental, el poder ajudar en un moment tan difícil com és el que estem vivint ha de ser molt gratificant. I, a més, veure com ara justament aquests respiradors ja estan homologats i s'estan ja assajant clínicament a l'hospital i, per tant, potser d'aquí 4 dies vostès han ajudat a salvar vides. Exacte. Jo crec que era una oportunitat de demostrar el que podia fer, el que l'equip de GPA Innova podia fer i una mica emocionat per veure aquesta crisi tan forta i les ganes de poder col·laborar des del nostre punt de vista d'enginyers i d'empresa que produïm elements i màquines semblants per a altres aplicacions. I, clar, evidentment és un orgull impressionant i amb ganes d'ajudar de veritat, de que les màquines estiguin als hospitals, d'exportar-les si fa falta. És una màquina molt fiable, és una màquina amb possibilitats de fabricació a milers, amb
en poques setmanes, i jo crec que és una màquina no tant un prototip, no? Estem parlant de que hem volgut dissenyar des del principi una màquina industrialitzable, una màquina que es podrà certificar amb el mercat CE properament per poder-se exportar com a màquina mèdica i fins i tot tenir aplicacions post-crisi, que és una mica la idea del projecte Respira. I tant, doncs moltíssimes felicitats i moltíssimes gràcies per aquesta feina que esteu fent. Pau Sarsanedas, de GPA Innova de Barcelona, que estan construint i produint ara aquests respiradors que poden salvar vides, com deia. I la segona empresa que tenim és Salern Cosmètics, de Lliçà de Vall. Normalment produeix material per perruqueries, com ara xampús, laques o gomines, i ara fabriquen solucions alcohòliques per hospitals i farmàcies. I podem saludar el seu director general, que és el Raül Martínez. Raül, bona tarda. Hola, bona tarda. També vostès han adaptat una part de la seva producció per servir aquestes solucions alcohòliques al 71%, no? Sí, ha sigut una mica la capacitat de reinventar-se, de fer aquest producte, diguéssim, tan necessari en aquesta situació. I va ser un moment on tot l'equip va pensar en aquest producte, i després la implicació, perquè també és treballar a doble torn, començar a fabricar, passar gairebé a ser una fàbrica gairebé monoproducte, perquè tal de superar aquesta situació, tant a nivell d'empresa com a nivell de donar aquest servei tant als sectors o als col·lectius més prioritaris o més necessitats, com a la resta de ciutadans. Aleshores, ho hem fet molt ràpid, la veritat que ha sigut també a correcuita i aquí estem. Com estàvem explicant, vostès estan distribuint ja a hospitals i també a farmàcies. No sé si l'adaptació dels productes pròpiament de perruqueria, estàvem parlant de les laques, de les gomines, a passar a fer aquestes solucions alcohòliques, ha estat molt complicat i, sobretot, també molt beneficiós per vostès, per la seva plantilla, perquè entenc que així no han hagut de fer cap tipus d'ERTO, no? Nosaltres érem una fàbrica que teníem una part d'aerosols, ja treballàvem amb alcohols, amb la qual era ampliar aquesta capacitat productiva, tratar d'adaptar diferents línies de producció per poder donar l'abast amb tota la demanda que teníem i aleshores buscar aquesta part de nous mercats que ens ajudaven, diguéssim, a sustentar tota la plantilla i, d'altra banda, també amb una part fundacional, que tenim una part de fundació, de donar tots els ajuts possibles a hospitals, centres d'atenció primària, residències d'ancians, cossos i forces nacionals de la policia, com són els Mossos d'Esquadra, Policia Nacional, tota aquesta una part. Ara hem perdut la connexió amb el Raül Martínez, per tant, acomiadaríem aquí aquesta connexió amb el Raül, que és el director general de Salern Cosmètics, que han aconseguit produir aquestes solucions alcohòliques. La tercera empresa catalana que volem conèixer es diu ICT Filtration, té la seva seu a Montgat i fabrica filtres sanitaris i alimentaris. Això és el que fabricava fins ara, però ara també produirà equips de protecció, com per exemple mascaretes, bates quirúrgiques, i ja podem veure també aquí en pantalla el seu director general, el Xavier Bassas. Xavier, bona tarda. Molt bona tarda. Què tal? Com us ha anat a vosaltres? Com ha anat aquest procés d'adaptació? Bé, nosaltres va ser simplement una trucada, ens van demanar si podíem fer les mascaretes i les bates. Era algo totalment nou per nosaltres, ens van fer la típica pregunta, podem, volem, estava clar que podíem i volíem, doncs vam dir, doncs som-hi, anem a fer-ho. I bé, a nivell de donació, doncs vam començar a buscar per internet, vam veure que una empresa de Rubí, Robin Hood, ho feia, vam posar-nos en contacte amb ells, ens van explicar com fer-ho i des d'aleshores doncs, hem començat a subministrar a Badalona, Alella, Montgat, Tiana, Sant Adrià, tot el tema del nostre voltant i a partir d'aquí doncs, estem fent tot el que podem. Quantes bates ja deuen haver fabricat? Quantes mascaretes des que fa tants dies que patim el confinament i que els hospitals ho estan passant tan malament? Mira, nosaltres estem fent aproximadament unes 2.500 mascaretes cada setmana i unes 500 bates. Déu-n'hi-do. I continuareu fent, diguem que, productes més de tipus sanitari quan acabi aquesta crisi, donat que ja heu adaptat part de la vostra maquinària? No, a nosaltres ens ho hem plantejat simplement com una manera de poder tornar a tots aquests sanitaris que estan passant aquests mals moments, doncs col·laborar i com a donació i no tenim plantejament de seguir amb aquesta línia de treball.
Doncs, Xavier, també t'agraïm moltíssim que ens hagis volgut explicar el vostre projecte solidari avui aquí al programa, el Tot es mou. Fins la propera, molts èxits i moltes gràcies per la feina que feu. A vosaltres, bona tarda.